El dels dards és un esport que es practica individualment o per equips i que consisteix a llançar 3 projectils, els dards, alternativament cada jugador, contra una diana, fins a completar una puntuació determinada o assolir uns sectors concrets, un nombre establert de vegades. Hi ha diferents modalitats, que serien les modalitats de ferro i les de plàstic. Les de plàstic són les que habitualment tothom pot veure jugant en els bars i les de ferro són les que més regulades tenim perquè utilitzem reglament internacional. El joc és aproximadament tot tipus de format que parteix des d'un número acabat amb 0,1, que seria 501, que és el format principal i el qual consisteix en jugar descomptant des del 501, doncs, jugant a la diana i acabant amb un número doble. La primera vegada que s'esmenten els dards en els llibres d'història és a l'any 1314. Entre batalla i batalla, els soldats avorrits, lluny de les seves esposes i promeses, ocupaven el temps fent coses com competir entre ells i llançant palets o punxons a les tapes dels barrils de vi. Una mica més tard van utilitzar la secció d'un tronc d'arbre penjat entre branques. A casa nostra la història recent dels dards ens arriba als anys 60, fa menys de 50 anys, amb l'arribada del boom turístic. Els turistes anglesos i els locals anglesos d'establiments turístics van començar a posar dianes per a entreteniment de tothom. Ara, els dards ja són un esport. Fins fa poc temps això estava considerat un joc que es podia practicar als bars, etc. La Federació Catalana està constituïda des de l'any 90 i des que vam entrar a la presidència doncs, hem començat a fer que l'esport sigui reconegut com a tal. Llavors, com a tal esport, doncs, tenim les nostres mesures de joc i llavors tenim reglaments internacionals i, per tant, sempre tenim competició directa. La Federació Catalana de Dards és l'organisme que regeix la pràctica dels dards a Catalunya. És l'encarregada d'organitzar els campionats de Catalunya i les lligues provincials, de revisar i actualitzar les normes de joc segons el que marca la World Darts Federation, de seleccionar els jugadors que competeixen internacionalment, com també d'organitzar clínics i tallers d'aprenentatge i formació de l'esport a Catalunya. A Espanya no hi ha federació espanyola, per la qual no hi ha competició espanyola, amb la qual no hi ha federació, i llavors la Federació Catalana el que fa és viatjar constantment fora a nivell internacional. Llavors els campionats més importants que hi ha és el campionat d'Holanda, que és on anirem a jugar al febrer, i el campionat principal que aquest any tindrem a Catalunya serà el campionat d'Spring Cup, on juguen 10 seleccions internacionals, que es farà a Barcelona i que és el campionat que serveix perquè les seleccions internacionals entrenin de cara al campionat del món, en els quals Catalunya és l'invitat i l'organitzador. Hem assistit a la celebració del Campionat de Catalunya de dards, al poliesportiu Josep Pla de Sant Andreu de la Barca. És l'esdeveniment anual més important a Catalunya. El Campionat de Catalunya de clubs, que és la competició on juguen tots els clubs que estan dintre de la Federació Catalana i juguen tots contra tots. Per potenciar els dards a l'estat espanyol, cal que neixin noves federacions, més enllà de la catalana i la balear, les dues úniques en funcionament a dia d'avui. És una fita que segur que el temps farà realitat.